Molt bona tarda. Una setmana més us portem la comunitat del Club Deportiu Rocatenc del cap de setmana dels dies 20 i 21 d'octubre de 2018. Comencem per el concepte del futbol base, encara que la jornada d'aquest cap de setmana s'ha vist bastant afectada dels forts aiguats que van caure el divendres a la tarda i també el dissabte pel matí, la qual cosa ha provocat algunes suspensions, per exemple, el que fa referència al futbol prebenjamí i benjamí, que depèn del Consell Comarcal. El Consell Comarcal va decidir aplaçar, i el divendres a la nit ja va decidir que s'aplaçarien tots els partits previstos. Per tant, el partit que el Roquetenc Groc havia jugat al camp del Tortosa i el Benjamí Roig, que havia jugat al camp del Gandesa, van ser ajornats. El que sí que va jugar va ser el Benjamí Blau, federat de Federació Catalana, que havia jugat el diumenge pel matí a Amposta. Aquest partit sí que es va disputar i era un partit molt emocionant. El Roquetenc va aconseguir una victòria per 2-3. També es van veure afectats per les suspensions l'equip Aleví, que havia jugat el dissabte pel matí a Jesús contra el Catalunya C i també va veure com el partit s'ajornava, i l'Infantil, que també el dissabte al migdia havia jugat a la Sènia i també va veure com el partit es va ajornar. El que sí que va jugar el seu partit va ser l'equip juvenil, pel que el dissabte a la tarda va anar al camp de l'Alcanar i sí que va poder disputar aquest partit sense cap inconvenient, i el resultat va ser negatiu, ja que en un partit molt igualat finalment el Roquetenc acabaria sent per la mínima, perdent per 1-0. I ara passem a parlar del primer equip del Club Deportiu Roquetenc, que aquesta setmana es desplaçava al camp de l'Alcanar, diumenge a la tarda, un partit que era una bona ocasió per a sumar punts fora de casa, ja que l'Alcanar encara no s'havia estrenat en aquesta lliga, i el Roquetenc doncs, efectivament doncs, no va fallar i no va desaprofitar aquesta ocasió per a sumar la primera victòria de la temporada fora de casa. Diem que el Roquetenc doncs, va sortir molt enxufat al partit, no va voler confiar-se i ràpidament es va avançar al marcador al minut 11, després de dues ocasions la tercera va arribar al gol, al minut 11, una rematada de cap de Cesc que la sortida d'un córner posava el Roquetenc per davant al marcador, i ben aviat al minut 17 Òscar Camarero controla una pilota dins de l'àrea i afusellava el porter visitant fent el 0-2. Li posava el partit molt de cara per a un Roquetenc que va a la primera part doncs, va tenir la posició de la pilota i el control del joc, i abans del descans Michael també s'acabaria sentenciant amb el 0-3. Una pilota que rebia dintre l'àrea i amb un toc suau i precís aconseguia l'escaire, doncs faria el tercer gol que deixava el partit totalment resolt. Amb el marcador favorable, el Roquetenc a la mitja part va introduir bastants de canvis, va fer sortir jugadors no habituals, i a la segona part, amb tot resolt, el ritme del partit doncs, va decaure. El ritme va baixar, el Roquetenc es va potser relaxar en excés amb el marcador a favor, i l'equip local, doncs, esperat per la seva afició, doncs, va fer un últim intent al tram final del partit i va marcar un gol al minut 73 que li donava alguna opció. Això va esperar els locals perquè van intentar fins al final marcar un segon gol, però ja aquest gol ja no arribaria i el Roquetenc no va tenir cap problema per mantenir aquest avantatge i sumar aquesta victòria per 1-3 que li dona, ja diem, els primers punts de la temporada fora de casa. En una lliga de tercera catalana que està molt emocionant i molt igualada, ara passem la classificació com queda després d'aquesta vuitena jornada. Diem que el Perelló segueix líder amb 18 punts, seguit de ben a prop pel Rapitenca B i Santa Bàrbara, que tenen 15 punts. En quart lloc el comparteixen el Jesús i Maria i el Catalunya, que tenen 14 punts. I el Roquetenc el trobem instat a la vuitena posició, amb 13 punts, un bagatge de 15 gols a favor i 13 en contra. Com veiem, Roquetenc és vuitè, però està només a 2 punts del segon lloc, per tant, una classificació que està molt apretada i molt igualada aquesta tercera catalana aquesta temporada. Per la part baixa, els equips que tanquen la lliga són el Sant Jaume amb 2 punts, Masdenverge amb 1 punt i l'Alcanar, que encara no ha puntuat. I ara el que faríem ja seria recordar els partits que tindran els equips la propera setmana, a veure si el temps no és impediment i es poden disputar tots els partits que han previstos, que són els següents. Quan l'equip de Benjamí comença també la seva lliga del Consell Comarcal, rebent aquí a casa a la visita de l'Ebreescola Roig dissabte dia 27 a les 9:30 del matí. Quan els equips benjamins, el Benjamí Groc, rep aquí a Roquetes el Remolins Vitem Blau el dissabte 27 a les 10:45. El Benjamí Roig també jugarà aquí a casa contra l'Escola Delta Groc dissabte dia 27 a les 9:30 del matí. I quan el Benjamí Federat va al camp de l'Ebreescola, té derbi pràcticament amb l'Ebreescola, dissabte dia 27 a les 10 del matí. Si pugem un esglaó, diríem que l'Aleví rep aquí a casa el Flix el dissabte dia 27 a les 10:30 del matí. L'Infantil es desplaça a Campredó, en aquest cas diumenge 28 a les 12 del migdia. I per acabar amb el futbol base, diríem que el juvenil aquesta setmana té 2 partits previstos. En principi, el dia 25 d'octubre, dijous, a les 19:45, té que recuperar el partit de la setmana anterior al camp de la Rapitenca, i el dissabte, dia 27, a les 4:30 de la tarda, té que jugar el partit que li toca de Lliga d'aquesta setmana al camp del Perelló. Per tant, doble cita amb el juvenil aquesta setmana.
Recordem que tots els partits de futbol base que s'han de jugar aquí a casa com a local es jugaran al camp annex de terra perquè des del passat dia 15 s'han començat els treballs de punxonat i resembra del camp de gespa natural, uns treballs que estan previstos que acaben a meitat de novembre. Per tant, recordem que aquests partits de futbol base es jugaran al camp annex de terra. Per últim, recordarem el partit que tindrà el primer equip del Rocketing, que torna a jugar fora de casa al camp d'un dels coers, per tant, una bona opció per a tornar a sumar punts fora de casa. En aquest cas, el Rocketing es desplaça a Mas d'en Verge, en un partit que està previst per a diumenge, dia 28, a les 5 de la tarda. Anem a veure si el Rocketing, després d'aconseguir aquesta victòria al camp de l'Alcanar, pot tornar a oferir una bona imatge i tornar a sumar punts fora de casa al camp del Mas d'en Verge, s'afiança en aquests dos primers llocs de la classificació de la tercera catalana.